Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Odina Terrades Matías. Tinc 33 anys. Vaig néixer a Barcelona. Em dedico professionalment a la infermeria. Aquesta conversa la fem a Dublín. Soc gent de la Llacuna. Aquesta és una conversa telemàtica. La Odina està, com deia, a Dublín i un servidor està a Catalunya. Odina, com es veu Catalunya des de tants quilòmetres, des de la frondosa Irlanda? Doncs plena de sol i de bona temperatura. Perquè es nota la temperatura de la Llacuna, la temperatura de Catalunya, en comparació amb el temps que teniu allà a Dublín, perquè des d'aquí sembla que sempre està plovent allà. Si no plovent, sempre està fosc. De fet, la setmana passada va sortir una notícia que vam estar més de 10 dies sense ni un raig de sol. Sí, potser a la Llacuna fa fred, igual que aquí a Dublín, però fa més sol, que això sí que es nota. L'Odina, que va néixer a Barcelona, com explicava, però que està molt vinculada a la Llacuna. Sí, de fet, tota la mitja família meva viu a la Llacuna. Des de molt petita, que els meus tiets ja pujaven a la Llacuna, com que la meva mare treballava, pujava els caps de setmana, alguns caps de setmana a passar els dies amb els meus tiets i els meus cosins. De fet, la meva cosina és la Mònica Sanyer, que està casada amb el Carlos, o sigui que també sóc família política de la Paquita, la Lluïsa i el Carlos, i l'Antonio. I després també, al final, ens agrada tant la Llacuna que jo he passat mitja vida que la meva mare fins i tot s'ha acabat mudant allà. O sigui que ara som ciutadanes de la Llacuna, també. Quan no estic a Dublín, casa meva és la Llacuna. La Odina, que no neix a la Llacuna, vas néixer a Barcelona, però la teva vinculació a la Llacuna des de ben petita. Des de, sí, super petita. La meva tieta em portava als caps de setmana. He crescut des de la infantesa, l'adolescència. Tens uns records xulos, en general, de l'època aquesta? Una cosa és viure a ciutat i una altra cosa, encara que sí, el cap de setmana, anar a un poble, doncs la sensació de llibertat, la manera de relacionar-se és diferent, no? Sí, de fet, al principi potser sí que només estava amb la meva tieta, la Dolors Matías, i també passava moltes estones amb la Paquita. Anava molt a la perruqueria de la Teresa, que estava allà al costat de la rotonda, i em passava moltes tardes allà arreglant rulos i molestant també. I després, més endavant, em passava la setmana a l'escola pensant en què faria el cap de setmana a la Llacuna, perquè tenia una llibertat de poder-te moure, no sense supervisió, però podies fer i desfer amb més llibertat perquè no hi ha el perill d'una ciutat. Comentaves, Odina, que estaves a la perruqueria amb els rulos i tot plegat, però pensaves que et dedicaries a això de la perruqueria o era per jugar una miqueta o et rondava pel cap? No, realment, el dels rulos jo crec que era per mantenir-me entretinguda. Realment, o sigui, sí que m'ha agradat sempre estar envoltada de gent i ajudar, però va ser més endavant quan vaig decidir que voldria ser infermera. Al principi volia ser metgessa, però per temes de practicitat, bàsicament per la nota de la selectivitat, al final vaig entrar a infermeria amb molt el pensament de passar-me després a medicina, però vaig veure que havia nascut infermera, realment, que la meva cosa era estar molt a peu del llit acompanyant pacients. Havies nascut d'infermera. Aquesta sensació, com s'arriba, Odina, aquesta conclusió? Doncs realment, abans de començar a la carrera, la meva mare va ser auxiliar d'infermeria, ara jubilada, però sempre, no? Ella m'explicava les històries i jo deia, doncs, si algun dia puc ajudar-te o si algun dia, mentre estigui fent la carrera que sigui, puc treballar d'auxiliar o puc fer, desfer, com que em cridava molt l'atenció. I de fet tenia una tieta que de petiteta em sembla que es va posar molt malalta i jo sempre deia que la cuidaria, que seria la seva infermera. És com que sempre he tingut aquestes ganes d'ajudar, aquestes ganes d'acompanyar, no? Tinc molta empatia cap a les persones. I va ser una mica també el destí, no? A l'entrar a infermeria amb molt la mentalitat de canviar, però després adonar-te'n que no, va ser com un reforç mental de dir, no, és que realment tu tenies ganes d'ajudar a la gent des d'aquesta vessant, que els metges evidentment també ajuden des de l'altra, però poder com que estàs molt més a prop de la persona, no? És molt més intens la vivència. I no sé, ho sents a dins, és un sentiment com molt bonic i a la vegada també, sí, això intens seria, sí. Va ser un procés de maduració lent. El procés va ser complicat al estudiar a l'Autònoma. Vas passar per la universitat o la universitat va passar per tu? Vaig gaudir molt la universitat, sí, de fet va ser una època molt xula. L'Autònoma és una universitat, clar, no puc comparar, no he estudiat a cap altra universitat, però vaig fer un màster més endavant a Clínic. És un altre rotllo, estàs treballant, no t'ho prens tant com vida universitària. I a mi em va agradar molt, perquè està una mica al mig de la muntanya, del Vallès, tens tot el campus que és superverd,
vaig fer un grup d'amics molt maco també, anàvem amunt i avall. La carrera, he de dir que no és una carrera molt difícil, si t'hi poses te la treus, és més després això. El tenir aquesta part a dins, no, de voler seguir formant-te. La infermeria és molt àmplia i llavors és com si tu vols arribar a ser un bon infermer has de seguir formant-te constantment. La medicina canvia, la sanitat canvia i tu has d'estar al dia. Aleshores, no diria que en aquell moment va ser difícil. La primera part va ser fàcil, el que és més difícil potser després decidir cap a on t'especialitzes, decidir si vols fer algun canvi en algun moment, no sé, diria que és més el procés, que al final t'hi acabes casant amb aquesta professió i has de saber que fins que et jubiles no pararàs mai de formar-te. Aquest concepte de servei a les persones, no? Aquest concepte de servir a la comunitat, és un plantejament laboral més que laboral, de servei. Sí, a més el que et deuen, no? Quan estàs a la universitat és com que sapigueu quan sigueu infermeres, sou infermeres a temps complet i que si esteu a un avió, si esteu al carrer, si esteu a no sé on hi ha una emergència, si no ajudeu és omissió de servei i podeu ser multats. Que jo sempre deia, bueno, i com sabran que jo soc infermera? Però és que realment quan hi ets i et trobes en una situació així, et surt ajudar. No dius, no, jo miro cap a un altre cantó. No, perquè si saps fer les coses, evidentment si no saps, doncs ajudes des d'un altre vessant, però sí, sents que vols ajudar també. O sigui, et surt de dins. I en aquella època m'explicaves que tu ja tenies al cap marxar, que volies sortir a altres països, a altres horitzons, i després de ser infermera és quan s'obre la porta, quan et planteges clarament m'agradaria sortir. Al principi volia marxar d'Erasmus, però no tenia diners per marxar. A l'acabar va sortir l'oportunitat de marxar a Alemanya amb una empresa que al final, gràcies a la meva mare i al Jordi, la parella del meu cosí, ho van frenar perquè va acabar resultant ser una espècie d'estafa. Acabaves firmant un contracte per 3 anys i després les condicions laborals no eren gaire bones. I evidentment ho vaig deixar enrere i vaig començar al Vall d'Hebron, que és on vaig estudiar, i amb els anys és que vaig anar construint una infermera allà. Vaig fer el màster, vaig fer formació després, vaig entrar a la UCI i va resultar que tot i que pensava que no m'agradaria gens, em va encantar, em va semblar el meu servei. No veia, no? Després hi ha el moment de marxar, era com, estic bé aquí, estic a gust, vaig assentar una mica la vida. Bueno, vaig com decidir que podia deixar-ho estar. Però amb la pandèmia, suposo que com a molta gent, la vida com que va ser una mica, és ara o mai, no? Moltes vegades. I quan es va acabar, que es van obrir una mica més les coses, que semblava tot una mica més fàcil, amb l'Anna Domènech vam decidir comprar uns bitllets d'avió i marxar. Jo, esclar, entre que acabo la carrera i marxo, passen 8 anys. Es diu ràpid, però clar, 8 anys pensant que te'n vols anar, després dient que no i al final decidint que sí, és com que dius, la vida decideix per tu les coses a vegades. Parlaves de la Vall d'Hebron, un hospital de referència pels malalts i un hospital de referència pels professionals? Sí, el portaré sempre al cor. No sé si mai tornaré a treballar perquè, una altra vegada cada vegada m'estic deixant més portar per la vida perquè no sé què passarà. Ara mateix et diria que crec que no hi tornaré, però serà a casa sempre. Per tant, si alguna vegada necessito tornar-hi, seria la primera opció. És un bon hospital. Hi ha bons professionals, les condicions laborals podrien millorar, però jo crec que és més el sistema sanitari que no l'hospital en concret, per tant no puc culpar a ningú d'allà. He treballat sempre molt a gust i estic molt, molt agraïda amb aquest hospital. Però des de la perspectiva tu que coneixes el sistema sanitari de Catalunya i que coneixes el sistema sanitari d'Irlanda, de Dublín, tenim globalment un bon sistema sanitari públic aquí? Els pacients aquí a Irlanda també surten contents de l'hospital. Els pacients a Barcelona, a Catalunya o a Espanya, surten contents de l'hospital. El sistema, al final, el motor som els treballadors. Per tant, si hi ha bons treballadors a dins, la gent surt contenta. Però sí que és veritat que com a sistema sanitari format com des de govern, aquí no tens accés tan fàcil, has de pagar, està més privatitzat. Per tant, és com hi haurà gent que potser no tindrà accés a una ressonància magnètica fins al cap de 2 anys. És veritat que a Barcelona, o sigui, a Catalunya en concret, també passa que t'has d'esperar molt i al final acabes tendint a anar a la privada. Però t'ho acabaran fent les coses més de pressa que no aquí a Irlanda. I a més, moltes coses, si tu no tens seguro, no te les fan. O has de pagar una part i bueno, acabes tenint deutes elevats per sanitat, cosa que a Espanya no et passa, a no ser que te'n vagis a la privada i ho puguis pagar tu. Com a sistema, m'agrada més el català o l'espanyol, però com a habilitat per part dels treballadors jo crec que tots dos funcionen igual. Hi ha molt bons treballadors també aquí a Dublín.
Parlaves abans de la pandèmia, perquè m'explicaves que la teva vida i les relacions personals i l'activitat professional han anat en paral·lel, no? Parlaves de l'Anna Domènech. T'ha condicionat que estiguis envoltada de gent que t'estima? Suposo que quan estàs fora té una importància més gran que quan estàs aquí. Sí, de fet, suposo que et refereixes a trobar a faltar la família. La família, els amics. Sí, de fet, vinc cada 2 o 3 mesos perquè me n'he donat que no puc viure sense els meus amics, sense la meva família i sense els meus amics. Especialment la meva mare. Vull dir, al final som unitat familiar, la meva mare i jo, i vulguis que no, doncs el lligam és superfort i me l'estimo moltíssim. Però sí que és veritat que aquí, quan vaig estar vivint a Dublín, l'Anna es va convertir en la meva unitat familiar, l'Anna Domènech, no? I és com... El lligam que jo vaig fer amb aquesta persona va ser brutal, que crec que s'extendrà fins a l'eternitat, perquè va ser molt, molt, molt bonic. Suposo que allà on vas acabes fent lligams amb la gent amb la que estàs, no? Però hi ha gent amb les que fas connexions especials. Em deies que va ser una època, potser el moment més feliç de la teva vida, quan arranques, quan arribes allà a l'any 21, no? Sí, és que clar, de fet, jo marxo, doncs, evidentment, amb les expectatives altes, veient que jo tenia uns objectius marcats, que era justament treballar a l'hospital on estic ara. Evidentment va ser un procés, però vaig viure el procés fins que no vaig arribar a treballar a l'hospital, va passar gairebé un any. Doncs aquell any podria dir que, tot i que no estava treballant on volia estar treballant, la vida que portava i la companyia que tenia vaig ser molt, molt, molt feliç. I a més, les condicions potser no eren les ideals, perquè compartíem habitació, vivíem en un pis érem 10 persones a dins d'aquella casa, treballava en un lloc que no m'agradava, estava aprenent un idioma i encara no m'hi sentia còmoda, i tot i així, jo em llevava pels matins, em feia el meu esmorzar, me n'anava a córrer i era feliç. I les estones que estava amb ella i teníem converses superprofundes. Suposo que al final aquell va ser la revelació de la felicitat no està en tenir grans coses, sinó en viure el present, en estar present en el moment que estàs vivint i les coses que estàs vivint d'una manera plena. I l'Anna em va ensenyar molt a viure-ho així. I sempre, per això li estaré sempre molt agraïda, perquè sempre li dic, va ser un dels anys més feliços de la meva vida, podria dir, fins al moment. Tu te'n vas a Dublín amb un plantejament clar que tu volies treballar en un hospital en concret. Per què vas triar? Pensaves que el Mater Hospital era el teu destí? Durant la pandèmia vaig conèixer una noia de Màlaga al Vall d'Hebron. I aquesta noia havia justament estat treballant aquí, es diu Mater Misericordia University Hospital, el diuen el Mater. Aquesta noia em va parlar d'aquest hospital, que seria com, el podries comparar al Vall d'Hebron, no? És un hospital de tercer nivell, que tenen ECMO a la UCI, que tenen pacients d'alta complexitat, i realment el que no volia era anar-me'n a un hospital on no pogués accedir a tot el que jo m'havia format fins al moment. I aquesta noia em va dir que era relativament fàcil accedir, que amb el màster que tenia m'agafarien, l'únic que havia de tenir força bon nivell d'anglès. I clar, vaig arribar, vaig tenir l'oportunitat de poder parlar amb una infermera amiga d'aquesta noia que havia conegut, i recordo que vam passar 2 hores en una cafeteria i no vaig ser capaç de seguir la conversa. I vaig dir, vale, Odina, no pots anar-te'n a treballar amb ella i amb tot l'equip, perquè no ets capaç ni de seguir una conversa. I a més, molt mal de cap, vaig acabar molt cansada d'aquelles 2 hores, em sortia fum de les orelles. Llavors vaig decidir, ja ho tenia pensat, però vaig decidir prendre-m'ho amb molta calma i vaig començar a treballar a una residència de gent gran que estava al costat de casa, estava portada per monges, perquè era un convent de monges. Va ser una prova de resiliència, perquè jo personalment no soc una persona religiosa, no crec en l'església, i que les teves jefes siguin monges, doncs va ser difícil d'acceptar. Però al final va ser una experiència, estic molt agraïda també de que m'obrissin les portes, vaig aprendre molt anglès, la gent gran allà, la majoria tenien demència, però van ser persones que em van aportar moltíssim perquè em parlaven, si alguna paraula no deia bé, doncs me la corregien, tenien molta paciència amb mi, igual que jo les tenia amb ells, no? Però era com, crec que va ser una simbiosi perfecta de dir, jo em sento útil aquí ajudant, encara que sigui ajudant a vestir-te, ajudant a menjar, i tu m'estàs ajudant a adaptar-me a un país nou, a parlar un idioma que no és el meu. Va ser maco, va ser xulo, i em van ensenyar fins i tot algunes paraules en irlandès, que impronunciables, però va ser una experiència xula. Llavors va ser després, quan ja vaig aconseguir treure'm l'examen d'anglès, que vaig accedir a treure el PIN number, que és com si fos la targeta de col·legiat. Si no la tens no pots treballar. Vaig fer l'entrevista pel Mater, la primera entrevista a la meva vida, que va ser va ser horrible la sensació, uns nervis molt, molt heavies, però sí, em van agafar, vaig fer un curs a dins i ara ja m'ha costat
més d'un any adaptar-me. Hi ha hagut bastanta llàgrimes i sudor per el camino, però ara estic contenta. Estic contenta tot i que veig que necessito obrir portes ara, a llocs nous. Això significa que el teu destí laboral no és aquest? Perquè m'explicaves que estaves fent la formació de llevadora, no? He enviat la sol·licitud per fer-ho, però sí que és veritat que quan vaig marxar de casa jo em pensava que era la cremor de la pandèmia, no? També una mica la cremor de portes molt de temps al mateix lloc, estàs cansada, però he vist que amb els anys la UCI m'està drenant bastant. És un ambient molt intens, estàs molt al costat de la mort, molt al costat del dolor, molt al costat del patiment. Sempre és com aguantar la compostura no és fàcil, jo sóc una persona molt emocional i m'ha ajudat molt a endurir-me i a fer-me forta, però sí que és veritat que porto una temporada que no estic a gust, que torno a casa molt, molt exhausta a nivell sobretot emocional. I tinc un amic que està justament acabant el curs de llevadora aquí. La formació aquí a Irlanda és molt fàcil. No és fàcil, però és gratis. I la paraula gratis ajuda molt a provar, perquè no m'estic gastant 20.000 euros en una formació que després no sé si m'agradarà. A part, ser llevadora és més currículum, t'obre portes després a Catalunya a doctorats, a altres històries que també pot ser que amb el temps em pugui plantejar. Vaig pensar, per què no? Per què no provar? A mi em sembla que el món de la maternitat acompanya més a la vida, és més feliç, no? Segurament hi haurà coses, segurament hi haurà moments difícils, moments de llàgrimes, però vinc d'un món on jo crec que el 80% és trist i el 20% és feliç. Doncs potser en aquest és la inversa, no? És més feliç que trist. Com a mínim vull provar-ho, potser resulto ser una pèssima llevadora, però ja que m'obre les portes a aquesta oportunitat, per què no provar? I a veure si se'm dona bé, potser resulta que m'agrada. Has parlat, Udina, del tema de llevadora i Catalunya. No sé si ha estat una coincidència. Tens bitllets de tornada? No tinc bitllets de tornada, però sí que si això de llevadora no em sortís, una de les coses que m'agradaria fer si torno a casa és el doctorat, perquè obrir portes una altra vegada, potser en un moment més, en uns anys, ser professora. Crec que m'agradaria. Ja no només coneixements, sinó també valors, no? A les noves infermeres, que crec que podria ajudar en aquest àmbit. Per poder arribar a ser professora has de tenir el doctorat, i per poder tenir el doctorat has d'haver ser o especialista o bé tenir un màster oficial, que no tinc. Jo tinc un màster professional. Si no em sortís la llevadora, em seguiria quedant on estic ara per poder estalviar una mica més de diners i faria un màster online. Perquè al final la vida una altra vegada pot canviar molt. No tinc pensat quedar-me a viure a Irlanda, no crec que sigui... Tot i que m'he fet un lloc aquí i sempre, doncs com el Vall d'Hebron serà casa, no és on jo crec que vull passar la resta de la meva vida. Aleshores s'ha de traçar un pla si vols tornar, no pots tornar amb les mans buides, no? I jo sóc una persona que si no tinc un pla m'atabalo. Aleshores prefereixo començar a traçar un pla de tornada, que pot ser en els pròxims 3 anys, però sí tenir una mica d'esbós, una mica de guió on agafar-me quan torni. Parlàvem abans de la pandèmia, que un element destacat va ser el recolzament de les infermeres. Ha canviat alguna cosa? Hi ha un canvi o estem igual? Clar, jo no et sabria dir perquè justament vaig viure els agraïments als balcons a Catalunya i quan tot va acabar vaig venir cap aquí. Llavors jo no sé exactament com està la situació ara a Catalunya. Jo sí que crec que si realment tota aquesta gent que sortia als balcons a aplaudir hagués sortit a les manifestacions per l'augment de sou, probablement les infermeres a Catalunya estarien cobrant més diners ara, no? És com... Agraeixo molt que en aquell moment la gent era l'únic que podia fer, sortir al balcó, perquè realment jo sempre he considerat que a mi la pandèmia potser no em va afectar tant perquè jo podia sortir al carrer a treballar i molta gent no podia, però sí que és veritat que s'ha oblidat bastant. A l'hora de la veritat ara, quan s'ha hagut de sortir al carrer per un augment de sou de les meves companyes, no he vist a ningú que no fos infermer que digués pugeu-los el sou, que a la pandèmia van estar jugant-se la vida, no? Entre cometes, bueno, i sense cometes. Llavors no sé si exactament ha canviat massa la cosa. Crec que al final tots acabem tornant a mirar-nos al malic i que el que és normal, no? Que al final cadascú és responsable de la seva vida i quan és el sentit de la comunitat és difícil mantenir-lo moltes vegades. No sé si ha canviat la cosa. Probablement un xic sí, però que amb tota la fortalesa que teníem en aquell moment sortint al balcó a aplaudir, crec que no s'ha aprofitat suficient a l'hora de la veritat. Estàs vivint a Dublín. Si podries agafar una maleta i posar-te coses de la Llacuna cap a Dublín, o de Barcelona, o de Catalunya, t'emportaries el què?
cap a Dublín. Una maleta, vull dir, metafòricament, no necessàriament ha de ser un element físic, o sí. Bueno, anava a dir pernil, per començar. Pernil, sempre m'emporto pernil. Què m'emportaria? Doncs el sol i la calor, tot i que, clar, suposo que si porto el sol i la calor a Dublín deixaria de ser tan verd, no? Aleshores, com cada cosa té la funció, no? Doncs m'emportaria una mica la caloreta que tenim nosaltres, el caliu que fem, no? Com a catalans. Jo crec que és això, que em falta moltes vegades, doncs, som gent super, no sé, que ens agrada ser amistosos, ens agrada ser propers, i aquí a vegades som més freds. I tot i que he trobat un grup de gent molt maco i que a més, doncs això, també és veritat que quan tu ets obert com a local, ets obert amb els de fora, realment doncs, ja demostres que tens més caliu, no? Perquè, si jo et soc sincera, com a catalana mai havia fet un grup de gent estrangera a Catalunya, no? Llavors és com si fas una mica aquesta reflexió de dir, vale, és que jo mai em vaig obrir a gent que venia a treballar. I aquí sí que hi ha hagut gent que se m'ha obert, per tant és com no sé. Què més em podrien portar? No sé, això. A vegades això, el menjar, verdura fresca, la caloreta i el caliu dels meus. I al contrari, què t'emportaries de Dublín cap a Catalunya, cap a la Llacuna? Clar, cap a la Llacuna en concret no, perquè hi ha verd, però el verd, la frescor, els sous, la sensació de que no vas apretat econòmicament aquí, no? Que tot és car perquè és car, però tens marge d'estalvi, tens marge de qualitat de vida, cosa que no tens a Catalunya. A Catalunya vas apretat tota l'estona i tot és supercar. Escolta, el mateix any que vas néixer tu, buscant, m'he trobat amb 4 persones que es dediquen a diferents activitats. Jo et dic, d'aquí estem parlant, i tu em dius a qui convidaries a la Llacuna? Només a un. Són 4 possibilitats. La cantant colombiana Karol G, el cantant Ed Sheeran, el futbolista Antoine Griezmann i el motorista Paul Espargaró. No sé si tu ets més d'esport, de cinema, de música. A qui convidaries? A la Karol G, a l'Ed Sheeran, a l'Antoine Griezmann o al Paul Espargaró? Per descarte, perquè no conec cap dels dos últims, només conec a l'Ed Sheeran i a la Karol G. Probablement no escolto massa jo a la Karol G, escolto potser més a l'Ed Sheeran, però segurament crec que convidaria la Karol G, crec que m'hi podria fer, crec que ets una tia amb valors molt xulos, em portaria la Karol G, que a més faria un concert i crec que molts estarien contents de pas. A banda de convidar-la per la festa major perquè vingui a fer un concert a les escoles, la convidaries a la Llacuna i la portaries a on? Doncs segurament la portaria a caminar a les roques de la Crida, que és un lloc molt xulo per veure tot el panorama de la Llacuna. Escolta, tu que has estat des de ben petita vinculada a la Llacuna, a veure si em pots ajudar amb aquesta circumstància que em van dir una vegada i que encara m'acompanya. Perquè diuen que si passes 3 hiverns a la Llacuna ja et pots considerar llaconenc. És cert això? Ostres, doncs no ho sé. Jo crec que això de ser a la Llacuna és una mica també el sentiment, no? Jo no he viscut mai a la Llacuna més de 3 mesos seguits, però la Llacuna forma part de mi. I jo la Llacuna està dins el meu cor. I jo crec que també formo part de la Llacuna. Això és un lligam que tu tens amb la Llacuna i amb la gent de la Llacuna, perquè al final és això, si tu has crescut amb la Llacuna, has crescut amb la gent d'allà, formes part de la xarxa de la Llacuna, de l'engranatge de la Llacuna. O sigui, I el millor que té la Llacuna? El millor que té la Llacuna és que sempre tens alguna cosa organitzada. La gent sempre sempre té algun, ja sigui la gent que canta a la coral, ja sigui la comissió que et fa una festa, ja sigui les excursions. A part que és el poble més bonic de Catalunya, és la xarxa social que hi ha, que és molt xula. Que evidentment trobaràs moments morts en els que no hi ha res a fer, però clar, és que no deixa de ser un poble de 1.000 habitants, no? Però sempre he considerat que és un poble molt actiu, amb gent amb ganes, i això es nota. Escolta, amb un grau de felicitat, si hem de puntuar 10 a 10, on et situes tu? Clar, també és veritat que em varia força d'un moment a l'altre, no? Però actualment, la vida que estic portant i mirant enrere, sentir-me orgullosa ara, seria un 7,5. Sí, un 7,5. Escolta, has triat una cançó d'una pel·lícula que m'expliques que és la teva pel·lícula preferida. Parlem de la pel·lícula Amélie. Per què la pel·lícula? Doncs al principi és una pel·lícula que vaig anar a veure amb la meva mare quan va sortir. La meva mare sempre ha sigut així com molt
de veure pel·lícules alternatives. I ella la va plantejar com una pel·lícula alternativa. Doncs em va portar, i jo vaig sortir escandalitzada de la pel·lícula perquè no entenia què era, super rara, i no sé, i les cançons i el no sé què. I em va dir, t'ha agradat? I és una història d'amor on, bueno, és una mica estrafolària, però té un algo. I amb els anys la vaig tornar a veure i em vaig fixar en els detalls, em vaig fixar en les cançons, em vaig fixar, doncs això, amb el guió, no? Que tot i que té coses una mica fora de si, em va agradar molt. I em va agradar molt l'essència de la pel·lícula, em va agradar molt les escenes, els fotogrames, el color. I hi ha una escena en concret en la que la protagonista ajuda un cec a caminar per un carrer fins a la boca de metro i li descriu tot el que està passant, en plan, hi ha una carnisseria, la carn de porc va a 3 euros no sé què, no me'n recordo exacte. Hi ha un gos que mira el cavall, que mira el cap del cavall de la botiga, que mira el no sé què. I això que sents és això i no sé què. I al final de tot, quan el deixa a la boca de metro, ell mira cap amunt i se li il·lumina com un túnel de llum de he vist sense veure, no? I la cançó que sona de fons és justament La Noyer, que ara no tinc ni idea exactament què significa La Noyer, però a mi el que em desperta La Noyer és això, l'ajuda, l'empatia, l'obrir els ulls a algú que no pot veure, no? Et va marcar, d'alguna manera? Em va marcar i em va marcar en aquell moment, però em va marcar el després de dir, va ser un moment que vaig viure amb la meva mare, va ser una revelació per mi amb el temps. Això, i ara mirant enrere és com la vaig anar a veure a un cine que ara s'ha quedat com de pel·lícules antigues, per tant em fa veure que jo m'estic fent gran i que les coses avancen i al final pues això, veure que tots tenim una mica una persona estrafolària dins, no? Les idees que portem, però que tots en si som especials. Odina Terrades, gràcies per compartir aquesta estona amb gent de la Llacuna, moltíssima sort i fins la propera. Moltes gràcies. Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.